Hoy es 26 de enero, mi cumpleaños, y también hoy hace 86 años del día de la liberación de Sant Cugat. Así recibían los vecinos de Sant Cugat a las tropas franquistas. Gloria a Dios. Aquestes barbaritats no les ha dit qualsevol persona, no les ha dit un compte troll de Twitter o qualsevol altre, sinó que les ha dit un representant polític de l'Ajuntament de Sant Cugat. Fa unes setmanes, el regidor de Vox, Marcos Rodríguez, va fer una piulada celebrant l'arribada de les tropes franquistes a Sant Cugat. I nosaltres diem prou. No tolerarem cap mena d'apologia o defensa del feixisme en un país que ha viscut una de les pitjors dictadures més sanguinàries i on encara hi ha milers de persones desaparegudes i enterrades en cunetes. És per això que diverses forces polítiques d'aquí de l'Ajuntament ens hem unit per denunciar Marcos Rodríguez per delicte d'odi i vulneració de la llei de memòria democràtica. L'extrema dreta cada cop està més desacomplexada, mostra la seva cara real de l'odi a la diferència, de l'odi als més febles i de la defensa de rics i poderosos. Per això hem de fer-los front per aturar-los, perquè el feixisme en una societat sana i democràtica no té dret a existir.